com a un exemple. Jo crec que si alguna cosa ha caracteritzat aquests 4 anys és que han sigut 4 anys molt durs. 4 anys en què molts polítics han arribat a aquesta comarca, han arribat a aquesta mateixa sala i han hagut d'entrar per la porta de darrere. En raó diuen que la gent d'esta comarca, que la gent de la vall, són una gent combativa. Jo crec que això hem donat un bon exemple en aquesta comarca, no? Perquè quan han vingut ací i ens han volgut dir que els nostres mestres i professors eren uns talibans, quan han vingut ací i ens han volgut integrar en un consorci de residus per a fer negoci, quan nosaltres ja teníem el nostre pla de minimització, quan han vingut ací i han volgut retallar les unitats escolars de les nostres escoles de qualitat públiques i en valencià, nosaltres sempre ens hem plantat. Un bon exemple és una dona valenta, una dona lluitadora com Sílvia. Sílvia és una de les persones que es van tancar 68 nits en el Col·legi Martínez Valls, com altres que també ho van fer en el Col·legi de Bonavista, perquè els seus fills i filles tingueren una educació de qualitat pública i en valencià com la que es mereixen i com la que moltes persones han batallat molt de temps per aquest plan. Perquè el darrer 24 de maig les comarques ens van plantar. Les comarques varen dir prou i varen votar màximament amb un somriure. El somriure de la gent senzilla, de la gent que s'alça tots els dies per anar a l'escola, per anar a l'hospital, per anar al camp, per anar a la fàbrica. De la gent que alça la persiana i amb ella alça este país. Perquè al cap i a la fi, el que volien era tan senzill com que ens governara gent treballadora, gent honrada, que quan mira els ulls, que quan es parla ens mira els ulls, i que quan ve ací pot fer-ho per la porta de davant i no per la de darrere. Gent com Maria José Ramon Bosch, la vicepresidenta de la Diputació de València, que el primer que va fer quan va accedir al govern va ser visitar aquesta ciutat, visitar aquesta comarca, per dir-nos que el niu d'enxufats, el niu de corrupció del 1.000, 2.000, 3.000, 4.000, que era la Diputació de València, ha deixat de ser això i que a més té els dies comptats perquè no és el nostre model. A més, també hem posat al govern a consellers d'Educació com Vicent Marçà, gent digna, gent que ve de l'escola, gent que coneix el món educatiu i que al cap i a la fi el que està fent és coses de trellat. Reobrir les unitats educatives que el PP ens havia tancat, apostar per l'educació de 0 a 3 anys amb el programa pilot d'educació infantil de 2 anys i també, com no, aquest programa Xarxa Llibres que retorna la dignitat a totes les persones i iguala les oportunitats que hem de tindre per tal d'accedir a l'educació. Perquè l'educació és la base de tota societat que es vol avançada, que es vol culta i que es vol digna. O diputats com Jaume Aldoví, que quan a ningú de Madrid li preocupava el que passava per aquestes terres, ell va vindre i va estar junts amb Sílvia, amb totes les mares i pares que estaven tancats per una escola digna, que també ha defensat unes esmenes per a que tinguem un tren digne, no un tren tercermundista com el que avui hem patit Toni i jo a l'Indre de València. Al cap i a la fi, totes elles i tots ells són polítics als que escoltareu poc parlar de banderes. Nosaltres parlem poc de banderes, perquè la nostra bandera és el somriure de les persones, és allò important en el dia a dia de la nostra gent, perquè per damunt de tot està que tenim dret a ser feliços, a viure dignament envoltats de la gent que estimem. I això sols ho podem fer si tenim un plat de calent damunt la taula, un sostre sota el qual resguardar-nos, un treball de qualitat, temps i salut per a viure. Doncs tot això, tota aquesta manera de viure, tota aquesta manera de veure el món, és ser i sentir-se valencians com nosaltres ho entenem. És allò que hem de defensar, és aquest somriure que ens han volgut robar i que ja hem dit ben clar i procurem a dir que no van a furtar-nos. Per això, amigos i amics, és el moment de completar el canvi, d'anar amb la cara ben alta. És el moment de fer un pas al front i dir ben clar que els valencians i valencianes volem justícia, que som conscients que en democràcia som nosaltres qui tenim el potencial de canviar les coses amb el nostre vot. Així que, companys, companyes, és el moment. Ànim, endavant,